Fa pràcticament 4 anys, en les anteriors eleccions municipals, a Atzeneta d'Albaida va haver un canvi d'alcalde i de partit que governava. Des d'aquell moment, el PSPB-PSOE va iniciar un nou camí a l'Ajuntament de la nostra localitat, un camí de progrés. Ara, pràcticament finalitzant la legislatura i a les portes de les eleccions municipals, és moment de realitzar una valoració del que ha sigut esta legislatura. Una etapa amb la que el nostre equip de govern ha volgut que tots els veïns i veïnes foren importants. En benestar social hem volgut potenciar el servei, perquè per a nosaltres les persones són molt importants i el benestar d'elles encara més. Ampliació del servei d'ajuda a domicili. Continuar gestionant les ajudes o pensions als nostres veïns i veïnes. Creació del Gabinet Psicopedagògic Municipal. En educació, cultura i turisme hem volgut potenciar estos departaments en la creació d'activitats on s'integraren els veïns i veïnes de totes les edats. Creació de la mostra d'artesania. Realització de la Setmana de la Dona. Realització de tallers i cursos. Realització d'una programació cultural per a tota la població amb concerts, teatre o exposicions. Celebració del Dia de l'Arbre. Manteniment dels centres educatius. Creació de les beques de llibres escolars. Construcció de l'Escola Infantil La Solana. Creació de l'Escola de Formació de Persones Adultes. Modernització de la Biblioteca Municipal. Creació del Museu d'Artesania. Senyalització de la Ruta de l'Aigua i la Ruta del Patrimoni Històric Artístic. Edició del fullet d'informació turística. Des de la regidoria d'esports hem volgut fomentar i facilitar la pràctica de l'esport. Ampliació i reforma de la piscina municipal i construcció del bar. Millora de les instal·lacions esportives. Creació d'un gimnàs municipal. I perquè tots, grans i menuts, tenim que estar en connexió a les noves tecnologies, hem iniciat nous projectes per fer una població moderna i sense límits tecnològics. Creació de la xarxa de wifi municipal. Creació de la pàgina web municipal. Entrega de 50 decodificadors de TDT. En urbanisme no hem volgut quedar-se curts i donar a Atzeneta el que es mereix i necessita. Modificacions puntuals de les normes subsidiàries. Recuperació del solar de l'antiga piscina. Firma de conveni per a la construcció de 176 vivendes en el sector R3. Redacció del Pla General d'Ordenació Urbana. Ampliació dels recursos hídrics en la població. Durant estos 4 anys s'han produït altres inversions importants en el nostre municipi que s'han vist materialitzades en diferents obres com condicionament de camins, reparació de l'esplanada del barranc, adequació del parc municipal, supressió de voreres i substitució de canonades d'aigua en alguns carrers, connexió d'aigua a la zona industrial, cobriment de la pista poliesportiva, restauració de l'antic llavador, reparació de la font de Sant Antoni, construcció del local de participació ciutadana, renovació de l'enllumenat del parc 9 d'octubre, adquisició de terrenys per aparcament i parc municipal a la zona del carrer Sant Roc, ampliació del cementeri municipal, adequació del barranc. Totes aquestes obres i moltes més s'han realitzat gràcies a l'esforç i dedicació d'un equip de persones que hem estat treballant per a que Atzeneta d'Albaida disposara de més i millors serveis. El PSPB-PSOE és conscient que encara hi ha feina que realitzar i per això demanem el teu suport. La candidatura que avui presentem està conformada per gent que vol continuar fent d'Atzeneta un municipi més pròsper i amb treball i dedicació tots junts ho podrem fer. El progrés de la nostra població és important
i en estos 4 anys s'ha vist en transparència el què fer de la nostra agrupació. Des del PSPB-PSOE d'Atzeneta d'Albaida ja tenim preparat un programa d'actuacions a realitzar en els propers 4 anys i, com sempre, ho farem junt a cada un dels ciutadans d'esta localitat.